another early morning singing song. Good morning, starshine. There's love in your skies, reflecting the sunlight in my lover's eyes. Good morning, starshine. So happy to be Hola, sóc en Joan Trias i t'espero a partir del 3 de setembre aquí a Ràdio Estel, el nou programa a primera hora amb tot l'equip. Nosaltres hi serem i, com deia Jaume Sisa, només hi faltes tu.